Més de 40 entitats i plataformes ecologistes d'arreu de Catalunya han convocat una manifestació virtual per aquest 5 de juny, Dia Mundial del Medi Ambient. Es farà difonent el coixinet Clam pel Medi 5J a través de les xarxes socials. Els convocants es queixen que la celebrada tornada a la nova normalitat sigui una continuació de les polítiques mediambientals que hi ha hagut en els darrers anys. Denuncien que específicament Catalunya ha fet un pas enrere en polítiques ecologistes. Diuen que no hi ha un model d'energies renovables i sí agressions al territori amb urbanitzacions i edificacions i una mobilitat sense promoció del transport públic. En una roda de premsa telemàtica, la Federació d'Entitats Ecologistes de Catalunya demana el retorn d'un departament de Medi Ambient al govern català. No ens cansem de reclamar que ara, més que mai, és el moment d'impulsar i recuperar el Departament de Medi Ambient, fort, amb recursos i competències per impulsar aquesta Agència de la Natura de Catalunya, una necessària llei de biodiversitat, i recuperar la posició que Catalunya va tenir amb el Departament de Medi Ambient. I el senyor Calvet recorda i lloa aquells temps, però amaga que van liquidar-lo i que ara Catalunya és a la cua, fins i tot en relació a altres comunitats autònomes, pel que fa a la preservació, al respecte a la natura i a una economia realment sostenible. Entre els promotors de la manifestació online hi ha l'ADENC, que denuncia l'agressió a la biodiversitat que ha suposat el Quart Cinturó, trencant ecosistemes a la Plana del Vallès. Per aquest motiu, l'ADENC, juntament amb la Universitat Autònoma de Barcelona, promovem el reconeixement de l'espai natural Via Verda Collserola Sant Llorenç del Munt, una infraestructura d'espais lliures que dona servei a 750.000 persones que habiten en aquest entorn. Les plataformes i entitats ecologistes consideren que la pandèmia del Covid-19 ha mostrat que la crisi planetària de salut està profundament relacionada amb la destrucció i degradació de la natura.